En surt aquesta tarda de dimarts al barri Tarragoní de Sant Salvador, on pocs minuts després de les 5 de la tarda s'ha declarat un incendi forestal a una zona boscosa propera al camp de futbol. En l'extinció de l'incendi, que ha cremat uns 3.300 metres quadrats i que s'ha donat per apagat pocs minuts després de les 6 de la tarda, han treballat fins a 6 dotacions terrestres i una d'aèria dels bombers de la Generalitat.